Jugar als escacs és com explicar una història. Es plantegen tot de problemes, amenaces, conflictes. Comença el segon acte de la partida. I ara és quan el joc es complica. Primera lliçó. Què és el primer que fa un jugador d'escacs abans de començar la partida? Donar la mà al contrincant. El contrincant mereix sempre respecte, perquè el contrincant no és un enemic, és un adversari. Sense ell no podríem jugar. Tenim un pla, però al contrari no ens ho posarà fàcil. Al contrari, busca esgarrar els nostres plans al mateix temps que du a terme el seu propi pla. Se'l van emportar. El Kevin era molt guapo. Se'l van emportar. Qui se'l va emportar? No es pots deixar mai sols els nens. El Kevin va tenir sort. Se'l van emportar els àngels. Però hi ha nens que se'n emporta el dimoni. És una bíblia alfonsina del segle XIII. M'agrada estar envoltat de coses boniques. Necessitem el seu testimoni. Vostè el pot ficar a la presó. Aquesta gent no va mai a la presó. Poden fer el que vulguin. Diguem-ne que fem que passin coses. Coses beneficioses per tothom. Per això necessitem algú que ens ajudi a fer aquestes gestions de manera que ningú pugui dir mai que ens hem saltat la llei. Tinc un cas que afecta gent molt important. És un xantatge de merda. Jo crec que no només és un cas de corrupció, de finançament il·legal de partits. Jo crec que ens trobem davant de gent que és capaç de fer qualsevol cosa. De fet, crec que han fet ja qualsevol cosa. No t'espantis. És probable que hagis patit una agressió sexual. Poden passar mesos, anys, però tard o d'hora acabem agafant els culpables. Tard o d'hora la caguen i els enxampem. T'ho asseguro. Has perdut el món de vista, Sara. Et passes tot el puto dia amb aquest tio. Sembla que no hi hagi ningú més en el món. Teníem una possible pista sobre qui podia haver segrestat el Kevin. El Kevin, tenim 30 cossos aquí dintre. 30 cossos. Confio en tu. En qui podria confiar, si no? Abans de moure una peça, recorda sempre aquestes tres paraules. Observo, penso i actuo. Així es fan les coses.